una arrel quadrada i una arrel cúbica són radicals. A la part aquesta es col·loca l'índex. Quan és un 2 no s'escriu. Quan és qualsevol altre nombre, per exemple un 3, sí que s'escriu. Dins escrivim el radicand. Aquesta és una arrel cúbica, l'arrel cúbica de 8. Es diu cúbica perquè té índex 3 i és de 8 perquè el radicand és 8. Aquesta seria l'arrel cinquena de 15. L'arrel cúbica de 8 es pot calcular fàcilment. Només ens cal buscar un nombre que elevat a 3, que és l'índex, doni el radicand, que és 8. Si provem amb l'1, 1 elevat a 3 no dona 8, però 2 elevat a 3, 2 per 2 per 2, dona 8. Així doncs, l'arrel cúbica de 8 és 2. Només podem utilitzar el valor positiu, ja que menys 2 elevat a 3 seria menys 8 i no donaria el mateix. L'arrel cinquena de 15 és més difícil de calcular, ja que caldria trobar un nombre que elevat a 5 donés 15. 1 elevat a 5 dona 1. 2 elevat a 5 donaria el 8 que hem calculat abans per 4, que és 32. I ja ens passem. Així doncs, aquesta arrel és un nombre entre 1 i 2. És un 1, i caldria anar provant amb els decimals de 1. Provaríem amb 1,1, 1,2, 1,3, fins que ens atanséssim a 15. Per calcular l'arrel quarta, és a dir, d'índex 4 de 81, és a dir, amb radical 81, utilitzem el mateix procés que abans. Busquem un nombre que elevat a 4 doni 81. Si provem amb l'1, 1 elevat a 4 dona 1. Amb el 2, 2 elevat a 4 és 16. Tampoc no és 81. Amb el 3, 3 elevat a 4 sí que és 81, ja que 3 per 3 per 3 per 3 dona 9 per 9, 81. En aquest cas, l'índex és parell. Així doncs, cal vigilar amb el signe del resultat. Si elevem menys 3 a 4, també dona 81, ja que un signe negatiu multiplicat per ell mateix 4 vegades es converteix en positiu. Recordeu que menys per menys és més. Per tant, aquí tenim dues solucions, més menys 3. El 3 és una solució i el menys 3 també. Així doncs, aquest radical representa dos nombres, el 3 i el menys 3. Una altra manera de calcular o trobar les solucions dels radicals, o el que és el mateix, trobar els nombres que representen el mateix que aquest radical, és descomposar el radicand. És a dir,
Agafem el nombre 729 en aquest cas i el factoritzem. El nombre 729 no és parell, per tant no és 2 per algun nombre. Si sumem les seves xifres, 7 i 2 fan 9 i 9 18, que és un múltiple de 3, per tant aquest nombre és 3 per alguna cosa. Per trobar aquest nombre només ens cal dividir 729 entre 3. 7 entre 3 dona 2 i sobra 1, 12 entre 3 dona 4 i no sobra cap, i 9 entre 3 dona 3. Aquest nombre, 243, també es pot dividir entre 3, ja que si sumem les seves xifres dona múltiple de 3. Per tant, aquest nombre també és 3 per alguna cosa. Dividim el nombre entre 3 per trobar el factor que ens falta. 24 entre 3 són 8 i no sobra, i 3 entre 3 dona 1. 81 ara és fàcil de descomposar, ja que 81 és 9 per 9. I el 9 sabem que és 3 per 3. Així doncs, 729 és 3 elevat a 6. Per tant, això és el mateix que calcular l'arrel cúbica de 3 elevat a 6. Busquem un nombre que elevat a 3 doni 3 elevat a 6. Per les propietats de les potències, sabem que per obtenir un 6 de potència, d'exponent, hem de multiplicar aquest 3 per un 2. Així doncs, la solució és 3 elevat a 2, ja que 3 al quadrat al cub és el mateix que 3 elevat a 6. Per tant, la solució és 3 a la 2, és a dir, 9. Com que és un índex senar, el signe ha de ser el mateix que el del radicant. Només hi ha aquesta possibilitat. L'arrel cúbica de 729 és 9. Si us fixeu, en l'exponent del radicant i en l'índex, quan els dividim, 6 entre 3 dona 2. És a dir, que una altra manera de fer aquest càlcul és pensar que això serà 3 elevat a 6 terços, és a dir, 3 elevat a 2, que és 9.